El Club Hoquei Caldes ha tancat l'any 2023 amb un torneig que comença a ser ja tota una tradició al municipi i al món de l'hoquei patins de base de Catalunya. El torneig Patins de Gel, que enguany ha plegat a la Torre Roja entre divendres 29 i diumenge 31 a una setantena de nens i nenes de les categories a la B, infantil i juvenil. Una oportunitat per continuar jugant a hoquei patins durant les vacances de Nadal i conèixer companys d'altres clubs de Catalunya. És un ambient molt, molt maco, la gent molt participativa i els nens que van, són nens, normalment es fan equips, són nens d'altres clubs, no només són del mateix club, sinó que fan barreja d'equips, que això és molt xulo. I bueno, l'ambient sempre és molt maco, amb aquests partits, amb aquests tornejos són molt macos. Un Patins de Gel 2023 en format 4 contra 4 que torna a portar a la Torre Roja nens i nenes de clubs com el Barça, el Sant Just, el Reus o el Tordera. Una competició que barreja tots els participants independentment del seu club de procedència. Una de les claus que fan que els més petits esperin el Patins de Gel amb il·lusió. Sí, bueno, ja hem jugat diversos cops i pues, és molt xulo, perquè també agafes molta resistència, també agafes molt toc de bola i és molt xulo. És una alegria per al club i per nosaltres, conèixer a molta gent i és molt divertit. Molt xulo, ja que pots participar amb amics d'altres clubs, jugadors d'altres clubs, i molt emocionant perquè tens ganes de guanyar l'altra gent. Està molt bé perquè tu parles amb... fas un equip amb els nois i noies que vulguis d'altres clubs i està molt bé. Una nova edició d'un torneig que també se celebra a l'estiu, tot i que aleshores el seu nom és el de Patins de Foc. La filosofia, però, és la mateixa: donar l'oportunitat als més petits de fer nous amics a través del seu esport preferit.